L'Ajuntament a un clic. Donar-se d'alta a la Bolsa d'Ocupació Municipal. En primer lloc, entrarem al portal web www.picasen.es. Una vegada ens trobem a la plana d'inici, hem de fer scroll per accedir al portal d'ocupació mitjançant la icona corresponent en la secció a un clic. Cliquem en Apunta't a la Borsa d'Ocupació i consulta les ofertes de treball i accedim així al portal d'ocupació que s'obrirà en una nova finestra. Una vegada així, hem de fer la nostra inscripció fent clic a la pestanya Inscriu-te ara. D'esta manera accedirem al portal Gestionándote, on hem de crear el nostre compte ficant el nostre nom, una clau que deurà tindre mínim 8 caràcters amb almenys un número, la nostra adreça electrònica i finalment donar l'ok a la casella de termes d'ús i política de privacitat. Una vegada finalitzat este procés, farem clic en Crear compte i ja estarem dins de la plataforma des d'on podrem fer el nostre currículum, consultar ofertes de treball i conèixer diferents cursos i formacions que siguen del nostre interès. Ajuntament de Picassent. Govern obert.